Hola, molt bona nit. Este dilluns de Sant Vicent serà difícil d'oblidar. Una apagada massiva deixà sense servei elèctric la Comunitat Valenciana, Espanya, Portugal i gran part del sud de França des de les 12:30 del migdia fins a les 6:15, quan hem començat a recuperar a poc el subministrament elèctric. La tornada de la llum és progressiva i encara no ha arribat a tots els municipis i comarques de la Comunitat Valenciana. Mai s'havia produït un problema així al nostre país. L'apagada ha generat nombrosos problemes, ha bloquejat carreteres, transports, telecomunicacions i aeroports. Moltes persones han quedat atrapades en ascensors. Ha estat impossible pagar amb targetes bancàries, un veritable caos. A hores d'ara encara no sabem les causes. De moment, el govern no descarta cap hipòtesi. El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha assegurat en una compareixença que encara s'investiguen les causes de l'apagada i no és descartable cap hipòtesi. Sobre las causas, todavía no tenemos información concluyente sobre los motivos de este corte. Por lo que pido a la ciudadanía, al igual que hemos hecho en crisis pasadas, que se informen por los canales oficiales. Es mejor no especular, ya sabremos las causas, no descartamos ninguna hipótesis, pero ahora debemos centrarnos en lo más importante, que es devolver la electricidad a nuestros hogares. Sánchez ha assegurat que el sistema hospitalari està funcionant i donant servei. Pel que fa a la mobilitat, ha confirmat la interrupció del trànsit ferroviari de mitjana i llarga distància. Quant a les entitats bancàries, ha dit que han buscat opcions alternatives després de veure's també afectades el servei a través de caixers automàtics. Nuestro sistema hospitalario está funcionando correctamente, pese a la dificultad. Hay grupos electrógenos de los centros sanitarios que están funcionando sin problemas y cuentan además con una larga autonomía. Además, se está dando servicio a domicilio a las personas con necesidades especiales. El tráfico portuario funciona sin incidencia, el tráfico aéreo tampoco se ha visto afectado, aunque hemos decidido reducirlo un 20% para garantizar la seguridad y el funcionamiento fluido. Y respecto al tráfico ferroviario, está detenido, como saben ustedes, por motivos de seguridad para los pasajeros. Los trayectos de media y larga distancia no se recuperarán hoy, pero los equipos están trabajando para tratar de recuperar los servicios de cercanía lo antes posible. En lo que respecta al plano económico, los cajeros automáticos de muchos bancos se han visto afectados, pero los sistemas de pago, tanto mayoristas como minoristas, están funcionando con normalidad, como también lo está haciendo la banca electrónica. El president del govern espanyol ha concretat quines són les principals recomanacions a seguir per a la ciutadania en aquests moments, com ara reduir al mínim els desplaçaments, informar-se a través de mitjans oficials i fer un ús responsable del telèfon mòbil. Lo más importante ahora es seguir las recomendaciones que quiero trasladar al conjunto de la ciudadanía hasta que esta crisis se haya solucionado. En primer lugar, reduzcamos al mínimo los desplazamientos. En segundo lugar, sigamos únicamente información oficial y, por tanto, no propaguemos, no hagamos caso a informaciones de dudosa procedencia, como ha ocurrido en otras crisis. Sabemos perfectamente que estas crisis son propicias para la propagación de bulos, de desinformación, que lo que hacen es polarizar y inocular desasosiego al conjunto de la ciudadanía. Así que pido responsabilidad a la gente para no difundir informaciones de dudosa procedencia. Y en tercer lugar, debemos hacer un uso responsable del teléfono móvil. Ahora las telecomunicaciones están en un momento crítico, vamos a pasar unas horas críticas hasta que recuperemos totalmente la electricidad y, por tanto, necesitamos hacer llamadas breves y usemos el teléfono de emergencias 112 solo cuando sea realmente necesario. Por tanto, hagamos uso responsable de la telefonía móvil, de manera responsable, insisto, y también hagamos llamadas breves y usemos el teléfono de emergencias 112 solo cuando sea realmente necesario. Així, a la Comunitat Valenciana, a les 3 de la vesprada, s'ha reunit el SECOPI, l'òrgan operatiu d'emergències, per tal de coordinar mesures i recursos. En el centre d'emergències de l'Eliana ha estat durant tot el dia la nostra companya Victòria Masso.
El conseller d'Emergències que presideix el Secopi ací a l'Eliana ha informat que no s'han produït incidents greus a la Comunitat Valenciana amb motiu d'esta apagada. Juan Carlos Valderrama ha afirmat que de moment no van a demanar aquest pla d'emergències nacional aplicat a la nostra autonomia, com sí que han fet altres regions, almenys de moment. Sí que han demanat, sí que ha informat que han demanat activar l'UME per a que repartira carburant per a garantir els serveis essencials com els que són els hospitals o bé els centres sanitaris. Ha afirmat que hi ha un gabinet de crisi. Este gabinet de crisi està presidit pel cap del Consell al Palau. Carlos Mazón està reunit allí amb consellers, també amb la vicepresidenta, i des d'aquest punt, Mazón, el president de la Generalitat, ha demanat al govern central, concretament al Ministeri de l'Interior, que active les mesures que facin falta per a garantir la seguretat al nostre territori. Les puedo informar que actualmente el restablecimiento eléctrico en la Comunidad Valenciana está aproximadamente entre un 20 o 25%. Hay que decir que es un proceso lento, ¿no? Que hay que esperar que se estabilicen las conexiones. Todo lleva un protocolo, como bien ha informado Red Eléctrica. Y lo que sí que hemos observado es que en los últimos momentos, en las últimas horas, ha ido avanzando. Hay municipios como es la Eliana, como es Torrent, que ya está recuperando, algunos barrios de Valencia, Castellón, San Vicente de Raspey. Hay diversos municipios que están recuperando ya la luz en determinados barrios, pero será un proceso paulatino y no sabemos exactamente qué duración puede tener este procedimiento. El conseller d'Emergències ha informat també de la constitució d'un gabinet de crisi al Palau de la Generalitat. Allí estan els nostres companys Mati Alcaraz i Víctor Martínez. Continua així al Palau de la Generalitat el cap del Consell, Carlos Mazón, està així des de més o menys les 7 de la vesprada, està reunit i seguint minut a minut l'evolució d'esta situació amb els dos vicepresidents, amb la vicepresidenta primera i consellera de Serveis Socials, Susana Camarero, amb el vicepresident segon, Francisco José Gampàmpols, i amb el conseller de Sanitat, Marciano Gómez. Segons ha escrit el president en una publicació en X a mitjan vesprada, la prioritat en aquests moments són els serveis socials i la sanitat, que no hi hagi cap incidència en cap hospital, en cap centre sanitari, en cap centre social. També el president Mazón ha sol·licitat al Ministeri de l'Interior que reforce totes les mesures oportunes per garantir la seguretat i l'ordre públic de la ciutadania de la Comunitat Valenciana després d'esta apagada massiva. Recordem que la Generalitat ha demanat el desplegament de la UME en les zones on fa falta, sobretot i entre altres coses per a traslladar grups electrògens. També hem de recordar que aquesta situació, aquesta apagada massiva, coincideix amb la celebració ací a València del Congrés del Partit Popular Europeu. Esta vesprada hem parlat amb el president del Partit Popular, amb Alberto Núñez Feijóo, que ens ha comentat als periodistes que el més probable és que continuaren els actes si no hi havia cap novetat i que la seva voluntat, la voluntat del Partit Popular, era mantindre l'agenda d'actes previstos i han començat així a arribar la majoria de mandataris europeus. Recordem que el Congrés comença demà a migdia a Fira a València i que el president Mazón tenia previst intervindre a migdia en un breu discurs de benvinguda. Continuem així pendents de qualsevol novetat d'aquest seguiment que s'està fent des del Palau de la Generalitat d'esta crisi que estem vivint avui. Gràcies, Mati. Retards, cancel·lacions, incertesa. Moltes persones encara no saben com podran tornar a casa amb el servei ferroviari paralitzat. El transport s'ha convertit en un dels malsons d'esta apagada general. La apagada elèctrica ha provocat el caos en el transport. No tenim ni idea de lo que està passant, la veritat. No parte, tenemos que esperar, no sé cuánto. S'ha suspès tot el servei ferroviari, tant de rodalia com de llarga distància, i trens com este, que venia de Madrid, s'han quedat parats enmig de les vies. De repente el tren se ha detenido, estamos aquí. Han hagut d'evacuar els passatgers. La gente se está desmayando, hace mucho calor y ya va 1 hora y media acá frenado.
Incertesa absoluta esta vesprada a l'estació del Nord. Han decidit tancar-la. No ens comunica ningú en res i ara ens han dit que tanquem l'estació. Veig impotent ara perquè és que ni siquiera puc ir a esperar que vinguin a per mi. Incertidumbre total. No sé com vaig a tornar a casa. Sant Vicent Ferrer que ens faci un milagre. També s'han paralitzat el metro o el tram d'Alacant. Els aeroports han pogut frenar el colp amb sistemes elèctrics de contingència, però molts vols han patit retards. Hemos aterrizado, nos hemos encontrado con el caos más absoluto. No hi ha cobertura, no hi ha res. Venim de Benissa i no sabia lo que trobamos. La gent aprofita per a carregar-se ahí el mòbil. Para alguna emergencia o lo que sea, tendremos que sobrevivir, por así decirlo. No hay transporte, no hay nada. En el hotel, a la hora de salir, no podíamos hacer el check-out, no pudimos pagar. Les cues per agarrar taxi han sigut més llargues que mai per falta de transport públic, amb un problema afegit. No puedo pagar porque no hay luz, dicen, y tengo que pagar con tarjeta porque no llevo cash. Tampoc es podia pagar amb targeta. La targeta de crèdit s'ha convertit en un mal de cap per a molts clients que no duien avui efectiu a la butxaca. L'electricitat mou caixers que no funcionen amb la pagada. De sobte s'ha hagut de tornar al paper i el boli, com en este forn, i s'han fet cues a les caixes dels supermercats que no sabien resoldre la situació. Y entonces pues has començat a venir gent de Paterna, de gent de València, y vamos, ha sigut una locura. Venía por pan y no hay de absolutamente ningún tipo. No encontramos nada. Llevamos casi una hora caminando buscando agua. Sense llum i sense neveres, les gelateries han patit. Si mos anant a la llum, jo tinc geladeria, tinc amunts gelats, no me va la cafetera, no me va l'ordenador, no me poden pagar en targeta perquè no tinc wifi, tinc que sumar-ho tot en una calculadora. També ha sigut un dia difícil per als taxistes i els seus cotxes elèctrics. Això també s'ha encès el carregador ara i el que no tinc és internet per a connectar-me. Tot i que es demanava calma, el primer pensament de molts ha sigut omplir el dipòsit, però a les gasolineres tampoc es podia pagar amb targeta ni podien fer servir les bombes d'extracció. Home, jo dic, això com pot ser? Perquè vosaltres no podem fer altra cosa. Per a desesperació dels treballadors que no podien atendre els clients, a Mislat a la policia local sí que s'ha preparat amb bidons de combustible. Se han incrementado los servicios policiales. De hecho, los policías cuando ven que pasa algo se personan aquí. A mesura que torna l'electricitat, gasolineres i botiguers tornen a funcionar amb normalitat a València i a la seva àrea metropolitana. La delegada del Govern espanyol a la Comunitat Valenciana ha explicat que hi ha especial interès a seguir la situació de la central nuclear de Cofrents, on de moment hi ha normalitat. Valenciana a las 13:45 hemos activado el plan de emergencia nuclear exterior de la central nuclear de Cofrentes. Se ha activado el nivel 0. El nivel 0 supone sobre todo de comunicación con los ayuntamientos, con los municipios que están en la zona de afectación de la central nuclear. La central nuclear está en buenas condiciones, se está refrigerando, tiene la actividad eléctrica normal. Primero. I en este punt connectem en directe a la reacció de Punt Notícies, on coneixem les últimes novetats respecte al nivell d'afectació en estos moments a la Comunitat Valenciana. Paco Morrió, endavant. Molt bé, Iñaki. L'última hora és que el Ministeri d'Obres Públiques acaba d'informar que el 51% de les subestacions estan restablertes, el 35% de la demanda. Atenció, són més de 9.000 megawatts. Ara sí que anem a nivell de la Comunitat Valenciana, podem dir-los que ja està al voltant del 30% del territori amb llum. Anem per províncies, si sembla, la llista és molt llarga. Comencem per València, a l'Horta Nord, molts pobles. Burjassot, Torrent, Godella, Rocafort, Alboraya, Montcada, al 50% de Paterna. I ara anem a la ciutat de València, on ja hi ha carrers il·luminats. Pla del Real, Blasco Ibáñez, Plaça d'Espanya, Ciutat Fallera, Benicalap, poblats marítims i atenció perquè Russafa nítidament comença a il·luminar-se. Província d'Alacant. Ahí continua la capital, Alacant i Sant Vicent del Raspeig a fosques, sense llum, però sí que a mesura que passava la vesprada tornaven a tindre el fluid elèctric Torrevella, Elda, Campello, Mutxamel i Sant Joan. Per últim, Castelló. Ens falta molta informació, però la que ens arriba ens diu que la capital, Castelló, sí que té llum i que, d'altra banda, Vila-real parcialment seria a barris com el del Pilar. Aquesta és la informació que tenim en aquests moments així a la redacció.
Gràcies, Paco. I anem concretament a València i a la zona de la Dana, on l'apagada ha generat també cert nerviosisme. Sense cobertura, a algunes persones se'ls ha vingut a la memòria la vesprada de la barrancada. Alguns han tirat al carrer a comprar llanternes, aigua i aliments. Vegem. Se recomienda restringir al máximo el uso de teléfonos y evitar desplazamientos. El banc pels carrers de Paiporta feia recomanacions a la població arran de l'apagada general. Ja ens han comunicat ben atès a una persona que estava dins de l'ascensor. A la zona 0 de la Dana tampoc hi havia cobertura mòbil i això ha disparat els nervis i la preocupació. Ho va fer 6 mesos i estem igual. Després de l'experiència de la Dana, que també pensaven que la llum tornaria per la vesprà i estiguérem casi 4 días sin llum. Molts bars i restaurants han tancat per no poder oferir servei. No tienes que abrir neveras ni nada para que por lo menos se pueda aguantar dentro del frío que pueda llegar a tener. I els ha fet rememorar els moments de psicosi viscuts aquells dies d'ara fa 6 mesos. Nosotros venimos ya de una historia de la Dana que esto ya nos ha superado. Claro, los primeros recuerdos que te vienen es saquearán, nos saquearán. Siempre está el lado bueno y el lado malo. Millor pensar en tranquil·litat. També s'han disparat els nervis a la zona. Es como raro, que no van ni los móviles, y la luz también se ha cortado totalmente. Els semàfors no han funcionat, només els d'obra amb bateries incorporades i que regulen el trànsit als ponts encara mig refer. Los semáforos en Catarroja que no funcionan. Una cosa positiva, la gent respeta els passos sempre. On sí que s'han format cues és als basars. No hay intermedio, no, nada. Han acudit per a comprar piles, llanternes o espelmes o radios per a poder informar-se. No tengo ni una vela. Después de la Dana nos faltaba esto. O 2 veles que volien més grans. Mentrestant, en alguns negocis han decidit quedar-se fent guàrdia fins que torni la llum. I anem ara a Alacant. Allí l'Ajuntament ha activat el nivell 2 del Pla Municipal d'Emergències. El tram ha deixat de funcionar. Les cues als supermercats es repetien. Els centres de salut han treballat a fosques i molts negocis han tancat la persiana en veure que no podien treballar. David González ha estat allí. Així en Alacant, a hores d'ara, continua aquesta situació de col·lapse elèctric. Nosaltres estem ara mateix en ple centre de la ciutat, de la plaça dels Estels, i com podeu veure, l'imatge és la següent. Esta situació, els semàfors que continuen apagats, un trànsit que ara mateix s'està regulant de la manera més analògica possible, en aquesta senyalètica de la carretera. Sí que hi ha alguns punts, alguns encreuaments perillosos de la ciutat on continuen treballant els agents de la policia local per regular aquest trànsit. També molt cridanera la situació del tram d'Alacant, així ara mateix, un tram que continua fora de servei a aquestes hores després de que a migdia s'interrompera aquest servei. Tots els trens que eixien des d'esta capçalera, des d'esta estació de la plaça dels Estels, s'han detingut a migdia, prop de les 12:30, quan ha esclatat aquest problema, i molts dels convois que han quedat detinguts en mitjà del recorregut, en diversos punts de la via, han hagut d'intervindre els operaris de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana per alliberar, per desallotjar els passatgers que havien quedat dins d'aixòs diversos convois. Ens informen des de Ferrocarrils de la Generalitat que tots aquests desallotjaments s'han desenvolupat amb èxit. També parlem d'una situació de desconcert entre la gent que s'apropava a agafar aquest transport. Passaven moltíssims turistes que s'apropaven preguntant quines alternatives tenien per arribar a diversos punts de la geografia de la província, com per exemple la Vila Joiosa, com el Campello, i la resposta era la mateixa. L'única opció ara mateix és agafar un bus a l'estació d'autobusos. Més sectors, també el comerç, diversos establiments que no han pogut tancar, alguns encara, sí que ho han fet els que tenien aquests mecanismes de persianes manuals, però han estat treballant tot el dia sense llums, sense poder cobrar molts amb el datàfon, amb aquestes targetes, i ara mateix la situació en molts comerços és que no poden tancar perquè les seves persianes funcionen amb un mecanisme elèctric que no poden desbloquejar ara mateix i que impedeix que puguen tancar aquests negocis. Y la verdad que no pudimos cerrar, te comentaba antes, por el tema de la persiana, porque no la podemos bajar, así que nada, así nos encontramos. Al final la puerta funciona también todo automático por luz, la verja igual y viendo a ver cómo podemos solucionar esto, claro. Estacions del tram precintades i trens parats enmig de les parades. Tota la xarxa està paralitzada i el mateix passa a Renfe. Vuelvo de trabajo y quiero ir a casa, a ver cómo no funciona el tranvía ni nada, pues a ver si pasa el autobús con incertidumbre, porque como no hay conexión no sabemos qué funciona y qué no. Sí, los paneles sí, pero no, los trenes están parados. Están ahí los trenes y no lo van a arrancar todo.
La policia regula el trànsit perquè la majoria de semàfors no funcionen. L'Ajuntament ha activat el nivell 2 del Pla Municipal d'Emergències. Estaba bastante nerviosa, bastante. A les gasolineres impossible repostar i llargues cues en les poques que sí funcionen. Nada, llevo esperando casi 40 minutos. Haciendo cola, pero bueno, pues nada, lo importante es que podamos echar. Els centres de salut treballen a fosques. Estamos a oscuras con generadores hasta que dejen de funcionar. Pero vamos, que no funciona impresoras, no funciona nada. I part de l'hostaleria replega davant la impossibilitat de treballar. Cues també als supermercats oberts a Elx. Estamos entrando de uno en uno, le acompañamos a la gente a cosas que no tengan que pesarse ni nada. On les autoritats demanen tranquil·litat. Estamos intentando atender a todas las necesidades de todos los ilicitanos. De momento se han producido 28 rescates en ascensores y 20 atenciones sanitarias. A Benidorm els bombers s'afanyen a obrir ascensors i també vivendes. El Consorci calcula que se n'han fet unes 50. De moment, el subministre es va recuperant a Torrevella, Elda, Mutxamel, Xixona, Sant Joan i el Campello i a zones de Benidorm, on comença la normalitat després d'un dia caòtic. A Alacant es restableix el subministrament elèctric a poc i l'efecte als comerços i la restauració ha sigut immediat. Seguint l'última hora es troba Zaida Ruiz. Este és un dels punts d'Alacant on s'ha restablert el subministrament electrònic després d'una apagada generalitzada. Així la llum ha tornat poc abans de les 7 de la vesprada i la reacció ha sigut immediata. Els comerços de la zona han recuperat l'activitat a poc, com este supermercat que tenim darrere i també el bar, la farmàcia o la perruqueria. Durant les hores sense electricitat, molts han hagut de tancar o de treballar de manera molt limitada. Ara, amb la llum recuperada, tornen a l'activitat, tot i que no és una activitat normal. Ens comentaven des de la farmàcia que, per exemple, no funcionen les receptes electròniques. Els comerciants ens comenten també que les pèrdues han sigut inevitables. Se ha restablecido el suministro de internet, luz y todo esto, pero aún sigue sin funcionar lo que viene siendo recetas electrónicas, del colegio de farmacéuticos, o sea, lo que viene siendo receta electrónica no funciona. El gas va alineado con la electricidad por una cuestión de seguridad, entonces al no tener extracción, que es eléctrico, no tuvimos fuego, entonces se vio todo afectado el funcionamiento desde las 12:50 del mediodía hasta hace escasos 30 minutos. Ahorrando batería del teléfono y llamando cuando era estrictamente necesario y poco más. Hemos buscado un transistor y no había en ninguna parte un transistor con pilas de los de antes. La circulació ferroviària és una de les més perjudicades avui a causa de l'apagada. A València, l'estació del Nord ha sigut evacuada a primera hora de la vesprada. També l'estació Joaquín Sorolla, on la llum ha tornat fa poc més d'una hora. Allí han estat José Bronchal i Elena Riego. Este és un dels punts on avui centenars de persones passaran la nit. Des de fa uns minuts ja hi ha una zona habilitada per a tots aquells obligats a pernoctar en esta estació. Una estació que ha sigut evacuada a primera hora de la vesprada i és que així, des del tall de llum, la circulació de trens ha quedat interrompuda i tampoc està previst que en les pròximes hores hi hagi circulació ferroviària de trens de mitja i llarga distància. Per tant, tots aquells que vulguin agafar aquest tipus de tren hauran d'esperar fins a demà. El que sí hem vist així durant la vesprada són diversos convois que han arribat fins a aquestes instal·lacions, remolcats trens amb origen Madrid, que han quedat a meitat camí després del tall de llum. Això sí, en tots els casos han arribat així sense passatgers perquè ja havien sigut evacuats prèviament. Els viatgers que sí que han pogut veure així, que no han pogut agafar un dels trens per arribar a les seues destinacions, ens explicaven que han trobat falta d'informació i de que els proporcionaren alguns serveis bàsics. Es que he estado buscando hotel, pero hoy es un día especial aquí en Valencia, está todo lleno. Pues aquí, medio camino, estaba viendo que me estaban diciendo amigos que se estaba cayendo la luz, la electricidad, tal, no sé qué. Pues nada, pasar aquí la noche. Una botella de agua, ni un cajero abierto, te quedas con el poco efectivo que tienes, se te va. O sea, esto es de vergüenza, de verdad. Sí, asesorarnos o a ver si necesitábamos alguna cosa, porque hay que tener en cuenta que aquí somos, algunos de nosotros ya o somos octogenarios, somos personas mayores y eso lo echamos de menos, claro.
El president del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, ha denunciat la que considera una apagada informativa per part del govern espanyol davant este tall de subministrament elèctric sense precedents. Ho ha dit a primera hora de la vesprada des de València, on està participant en el Congrés del Partit Popular Europeu. No sabemos por qué se ha caído el sistema eléctrico, no sabemos cuánto tiempo se va a tardar en reponer, no conocemos cuáles son las causas y estamos ya en una situación en la que necesitamos información. La preocupación va creciendo y la desinformación se va acumulando. Y el Gobierno tiene que ser responsable de esta ausencia de información sin precedentes. En una caída de la electricidad generalizada en nuestro país, necesitamos tener información puntual. Esta apagada coincideix amb l'inici a València del Congrés del Partit Popular Europeu. El president del PP, Alberto Núñez Feijóo, al que acaben d'escoltar, ha dit que intentaran mantindre els actes previstos en esta trobada de líders populars europeus. Esta vesprada ha participat en l'assemblea política que s'ha fet en un hotel de València. A l'arribada ha assegurat que Carlos Mazón tindrà la presència que corresponga com a president de la Generalitat. Està previst que el cap del Consell faça un breu discurs en la inauguració demà al migdia a Fira València. ¿Ha visto usted al señor Mazón? No, todavía. ¿Cuál va a ser su participación en el Congreso? La que toque a la autoridad máxima de la comunidad autónoma. ¿Van a mantener todos los actos del Congreso? Si podemos, sí. La verdad es que no es el mejor momento para la imagen de España. Están aquí primeros ministros, van a llegar más primeros ministros, primeras autoridades europeas y yo no sé qué decirles. Comprenderá que me pregunten qué es lo que pasa en mi país y que yo no sepa qué decirles, pues no es una situación cómoda. La fallida elèctrica ha provocat la cancel·lació dels actes previstos en honor de Sant Vicent Ferrer, així com la manifestació programada per esta vesprada a València per moviments socials i associacions d'afectats per la dana en protesta contra la gestió del Consell. A pesar de la cancel·lació, un centenar de persones s'ha concentrat per a demanar la dimissió del president Carlos Mazón. La seguida, Àlex Sanjaime. Poc després de les 6 de la vesprada és quan els convocants de la manifestació han anunciat la suspensió de la mateixa. Ho han fet davant moltíssima gent que ha fet acte de presència sí a la plaça de l'Ajuntament. Ha sigut, diuen, un exercici de responsabilitat atenent les indicacions de les autoritats. De fet, els problemes de comunicació que hi ha hagut al llarg de la jornada ha fet que moltes de les persones s'assabentaren en aquest moment de la suspensió de la protesta. Era la 7a manifestació demanant la dimissió de Carlos Mazón 6 mesos després de la barrancada, que és quan es complixen demà. De fet, per a demà es manté, si les condicions ho permeten, la protesta a les 6:30 de la vesprada a la Ciutat de les Arts i les Ciències, també demanant la dimissió de Carlos Mazón, i es farà coincidint amb la reunió del Congrés del Partit Popular Europeu. En una situació d'emergència i en unes manifestacions que el que fan és denunciar una negligència i una falta de presa de decisions, no podien cometre el mateix error. El que hem fet ha sigut suspendre la manifestació i convocar a la gent demà, si la situació s'ha normalitzat, a les 6:30 al Pont de la Sud a la presentació de l'acord valencià, a l'acord social valencià i a la protesta al Partit Popular. El govern espanyol ha acceptat la declaració de l'estat 3 d'emergència nacional feta per 4 comunitats autònomes: Madrid, Andalusia, Extremadura i Múrcia. Una petició que implica desplegar l'exèrcit per evitar situacions de risc. Por favor, no invadan la calzada, por favor. Nada, señores, no funciona nada. Confusió a l'exterior de l'estació d'Atocha de Madrid. Prespes passatgers que s'han quedat en terra. Vayan pegándose a las aceras, por favor. Es que no sé a quién dirigirme. Mi hija en Barcelona dando a luz. ¿Que vamos por eso? Vamos a perder el avión y no sé dónde vamos a pasar la noche. Des d'Adif s'ha demanat que ningú s'acosti a les estacions, informació que no ha arribat a molts usuaris per la falta de cobertura, tampoc els que circulaven en metro. Se nos ha ido la luz en el metro, tenemos información de nada y la cobertura y todo también se ha ido. Y sonarán las luces de la policía. Accedir al transport públic és complicat. S'han registrat incidents en parades d'autobusos interurbans.
Els túnels de la M30 s'han tancat, fet que ha provocat embussos. La Direcció General de Trànsit ha demanat a la població que evite eixir a la carretera per a minimitzar complicacions i riscos. El govern ha acceptat la petició del nivell 3 d'emergència nacional que han fet les comunitats de Madrid, Extremadura, Andalusia i Múrcia i que implica el desplegament de l'exèrcit sota el comandament del ministre de l'Interior. Als supermercats, com este de Madrid, hi ha hagut aglomeracions per por al desabastiment. El trabajo y se ha ido la luz de repente y ha empezado toda la gente a comprar. El agua ya no hay agua. Cues també registrades en alguns establiments de Barcelona, buscant piles, bateries i llanternes. Ja són 12 les comunitats autònomes en què la llum ha anat tornant a diverses localitats. Les Canàries i les Balears són els dos únics territoris que no han registrat problemes. El problema encara es manté i l'electricitat encara no s'ha recuperat a la majoria de localitats de Portugal i per això la gent ha eixit als carrers per a tractar d'informar-se. La majoria de semàfors estan afectats a tot el país. El metro està tancat a la capital, Lisboa, així com a Porto, i els trens no funcionen. E a ventoinha apagou-se e nós ficámos o que é que aconteceu? Segons l'agència lusa de xarxes energètiques nacionals, la companyia responsable del subministrament d'electricitat i gas a Portugal, la causa del tall massiu en el subministrament elèctric ha passat a territori espanyol. El primer ministre portuguès, Luis Montenegro, ha reiterat que l'origen de l'apagada no va ser a Portugal, sinó a Espanya. Isto é caos muito grande. La Guàrdia Nacional Republicana ha incrementat les patrulles per a garantir la seguretat. Des de la Unió Europea encara es desconeix la causa de la gran apagada, però es descarta ara per ara un ciberatac o un boicot. Con la máxima cautela y habrá que seguir investigando para determinar cuáles son las causas concretas que han generado este episodio, que es de los más graves que se han podido registrar en Europa desde hace tiempo, pero no hay nada que nos permita afirmar que haya ningún tipo de alteración extraordinaria. També hi ha hagut talls de subministrament al sud de França, però la majoria ja s'han solucionat. El president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha publicat dos missatges en X sobre l'apagada. En el primer, acompanyat d'una foto amb part del seu equip, informa que la sanitat i serveis socials són la prioritat del govern. En el segon, recorda que ha demanat al ministre de l'Interior que reforce les mesures oportunes per a garantir la seguretat i l'ordre públic dels ciutadans de la Comunitat Valenciana. El conseller Valderrama, a Fitch, ha fet la mateixa petició a la delegada del govern espanyol. La Generalitat continua el president a instar també els ajuntaments a obrar de la mateixa manera juntament amb la mobilització de tots els efectius que depenen de la Comunitat Valenciana. Ha estat una apagada massiva sense precedents a Espanya. L'electricitat ha començat a restablir-se de manera progressiva. Així a Burjassot, des de nosaltres estem emetent a les 6:15 de la vesprada, més o menys, cosa que ha permès que tornaren les emissions. Les causes de l'apagada encara estan en fase d'investigació, però tot apunta a una oscil·lació dels fluxos elèctrics. A les 12:30 és quan s'ha produït el zero energètic. És una apagada massiva i sense precedents que ha afectat l'Espanya peninsular i Portugal. Darrere sembla que hi ha una sèrie d'errades del sistema en cadena. Que ha producido no un fallo, sino varios que se han encadenado y por lo tanto se ha producido un apagón generalizado. La pregunta és què ha produït aquestes errades, però sembla que esta incògnita encara està per resoldre. No descartaría nada, pero sí que parece que lo más probable, según ha dicho Red Eléctrica, es que ha habido un desbalance entre la potencia entrante y saliente al sistema, probablemente cerca de la subestación de Perpinyán. La tensió ha començat a recuperar-se a poc en diverses zones del nord, del sud i de l'oest peninsular cap al migdia, però lluny de la normalitat. A la Comunitat Valenciana, el flux ha començat a fluir de nou a les 6:15, en el cas, per exemple, de Burjassot. No se puede encender todo a la vez. Pensemos en casa, por ejemplo, que apagamos el interruptor y volvemos a encender y está todo encendido. Eso puede producir problemas. La recuperació es produeix per fases. La tornada a l'energització ha de ser gradual a mesura que els grups de generació d'electricitat s'acoblen de nou. No hi ha antecedents d'un tall d'aquestes característiques a Espanya. No se puede hacer de todo a la vez, se tiene que hacer secuencialmente, como estamos tomando la referencia de Francia desde el norte y desde ahí poco a poco hacia abajo. Sembla que s'hauria produït una oscil·lació molt forta entre els fluxes de potència de les xarxes elèctriques. Això hauria produït una desconnexió del sistema peninsular del de la resta d'Europa i a continuació el col·lapse que ens ha deixat sense llum.
Dilluns de Sant Vicent, dia festiu a bona part de les localitats de prop de València, un fet que ha contribuït al fet que la jornada sense electricitat hagi transcorregut amb pocs problemes de trànsit a la ciutat. Però existia molta precaució per l'operació tornada del pont i per això l'Ajuntament ha fet una crida per no agafar el cotxe. Fran Martínez, Fran, quina és la situació de les carreteres a hores d'ara? L'Ajuntament de València recomana no agarrar el cotxe si no és estrictament imprescindible i també recomana endarrerir la tornada d'este pont de Sant Vicent a demà. I sembla que de moment els conductors estan fent cas. Nosaltres estem al pont de Xirivella, darrere meu la V30, dos dels punts més conflictius en jornades com esta i com poden veure el trànsit és extremadament fluid. De fet, de vegades recorda a de temps de la Covid. Bé, perquè els conductors han escalonat la seva tornada, bé perquè han fet cas a aquestes recomanacions de l'Ajuntament. A més, fons de l'Ajuntament ens diuen que la central de trànsit ja funciona sense necessitat de grup electrògen i que la majoria de semàfors de la ciutat estan ja recuperant-se a poc a poc. Així doncs, amparo, tranquil·litat i trellat en esta operació retorn a la corona metropolitana de València. I enmig d'aquest incident ens van arribant històries de persones que s'han vist atrapades com ara els passatgers d'aquest tren que ara veuran, un tren AVE que s'ha parat a les proximitats de Bellvitge, pròxim a Lleó. Des del comboi s'ha demanat auxili i s'han hagut d'evacuar 280 viatgers en ambulàncies i patrulles de seguretat ciutadana. També s'ha hagut d'evacuar les persones majors i amb problemes mèdics d'altre AVE que viatjava entre Saragossa i Barcelona. I tornem en este punt al Centre de Coordinació d'Emergències per tal de saber si hi ha hagut alguna novetat. Allí està Víctor Vidal. Sí, de moment així cap novetat. Ens remetem a l'última actualització del conseller d'Emergències que situa la recuperació del subministrament elèctric entre un 20 i un 25% al territori valencià. S'ha recuperat la llum en localitats com Castelló de la Plana, l'Eliana, alguns barris de València i s'espera que a poc i paulatinament es recupere en la resta de municipis. Així, de moment, es manté la situació 2 d'emergències i a hores d'ara no es pensa en activar la 3. Però sí que han fet uns requeriments puntuals al govern central. Han sol·licitat l'activació de la UME per a proporcionar fuel a aquells grups electrògens més grans com poden estar als hospitals i també proporcionar aquests aparells, aquests subministraments de grups electrògens a aquelles zones on les puguen necessitar. Així, al centre d'emergències s'han rebut al llarg del dia més de 30.000 telefonades, però el conseller d'Emergències insisteix en que només cal telefonar si es té alguna emergència crítica. També demanen no usar el telèfon mòbil i demana paciència i tranquil·litat perquè la comunitat valenciana no ha tingut cap incident greu. Des de la Conselleria de Sanitat també informen que l'activitat seguirà de manera normal si no hi ha més talls i que només es reprogramaran aquelles intervencions quirúrgiques que no s'hagin pogut fer avui. Moltes gràcies, Víctor. I posem en pausa aquest informatiu a l'espera que el president del govern espanyol comparega per a donar l'última hora sobre este episodi inèdit. Arriben els esports i l'oratge i després actualitzem la informació sobre esta apagada elèctrica de la qual encara sembla que costarà molt recuperar-se.